Ens imaginem com devia ser Barcelona tancada entre muralles? Doncs la seva població va estar 2.297 dies tancada durant l'ocupació francesa. L'estat de setge reprimia la revolta a l'interior i dificultava l'assalt des de l'exterior. Dues setmanes després de l'arribada a Barcelona, les tropes napoleòniques es van possessionar del castell de Montjuïc, de les Drassanes i de la Ciutadella. L'ocupació de Barcelona ja era un fet. Napoleó no va tenir prou amb dominar Catalunya, sinó que 1812 la va incorporar de facto al seu imperi. Els patriotes, els opositors, els que s'enfrontaven als invasors, o bé eren executats en la pena capital, a la Ciutadella, o eren empresonats en aquest castell de Montjuïc. El llibre documenta com es va obligar els veïns a allotjar soldats i com palaus i caixes benestants van ser incautades com a residència dels alts comandaments militars. Els francesos eren insaciables en l'exigència de diners per al manteniment del seu exèrcit. Amb les joies espoliades es van fer monedes d'or i de plata i també pessetes perquè hi hagués més diners circulant. També expliquem com sometents i miquelets lluitaven contra els invasors i d'altres catalans es queixaven d'anar a l'exèrcit. Un llibre que recrea la repressió, però també els usos i costums entre 1808 i 1814, i amb un mapa que permet resseguir la ruta napoleònica.